I acabem avui a l'Espai Orfeo de Lleida amb una mostra que pretén sensibilitzar i convidar a la reflexió a través de les moltes situacions que atempten avui dia contra els drets humans. És a través de la il·lustració i l'humor i gràcies a una cinquantena de treballs que formen una exposició ara recuperada en motiu del cicle Diàlegs. Una mostra amb la que nosaltres ens acomiadem per avui. Tornem demà a les 2 i a les 8. Que passin molt bona nit. És una de les 50 il·lustracions de l'exposició Drets Humans, el nostre món, la nostra dignitat i el nostre futur. Amb un toc de sàtira i un llapis, l'artista entra en debat i ens fa reflexionar. Dibuixa un soldat tatuant-se la bandera de les Nacions Unides. L'autor d'aquesta altra vinyeta també ens ensenya una dura realitat. El poble de base treballa per alçar la bandera de la pau, mentre el poder econòmic, representat amb vestit i barret, hi posa traves. I és que l'objectiu d'aquesta exposició és sensibilitzar. El dibuix té molta contundència, és molt de lectura molt directa, molt fàcil de digerir, diguem. El dibuix entra amb el primer cop de vista, però el dibuix, quan ve acompanyat d'una mica de sàtira, d'ironia, malgrat la gravetat del tema, jo crec que el fa més contundent i més dur, i el missatge és molt més efectiu. La mostra és el resultat d'una convocatòria de la coordinadora d'ONGD de Lleida i l'Associació Cultural Humoràlia, en la que s'hi van presentar 359 obres de 134 artistes de 51 països. Se'n van escollir mig centenar i ara recuperen com a activitat paral·lela del cicle Diàlegs que organitza l'Orfeo Lleidatà i que busca debatre al voltant de la cultura des de diferents vessants i transmetre missatge, arribar al públic. Una imatge val més que mil paraules. Llavors, com ho veiem aquí, cadascú pot llegir un missatge o una lecció a través d'aquests dibuixos. I sobretot és una mostra internacional per donar a conèixer com cada artista veu els drets humans al seu país. Això és el missatge més important que tenim nosaltres. L'exposició es pot visitar a l'Espai Orfeo fins al proper 3 de març.